Qui ets tu? Soc en Iena Yamcha. Aquest desert és la meva base d'operacions. Jo em dic Puar. Tant se me'n dona que siguis un nen. Si vols sortir viu d'aquest desert, dona'm els diners o la càpsula. Tu ets en Puar el ploramiques, oi que sí? Hola! Que el coneixes? Sí, quan anava al parvulari de l'Escala del Sud, aquest sempre em feia jugades. No està bé abusar dels febles. No pateixis, Puar, li donarem una bona lliçó. Allarga't, bastó! Compte, Yamcha! Magnífic, quina força que tens, noi! Ataca, llop! Ves que vinc, microbi! Tinc molta gana. Escolta, tu com t'has atrevit a pegar-me? Encara ets viu, pigmeu? Què passa, et vols tornar a barallar amb mi, tap de bassa? Prepara't! Ara t'acabaré, entesos? Cago en dena! Tinc massa gana per fer servir la meva força. Goku, em sembla que s'ha enrabiat molt. Per què feu tant soroll? No puc dormir! Puar, anem-nos-en d'aquí, ja tornarem un altre dia. Com vulguis! Recorda que et prendré la càpsula quan pugui, desgraciat! Escolta, Goku, què dimonis ha passat? Qui és aquest noi? És molt maco, que sabeu qui és, oi que és molt ben plantat? Oi que és maco? Em moro de gana. És la veu d'aquella noia, Puar. Sí, els altres dos dormen. Ens la podrem emportar fàcilment. Bé. Què et passa? Es pot saber què et passa? Què? Em sembla que he sentit un soroll. Això és un malson! Acabo de veure la cosa més horrible del món! Què has vist, Yamcha? No res, estan parlant.
Ja ho veig. L'Olong se n'ha anat a passejar, oi, Bulma? Sí, però no cridis tant, sisplau. O sigui que el porquet se n'ha anat a passejar, eh? No ho sé, em fa l'efecte que la Bulma no estava tan grassoneta. Bé, abans de res haig de trobar aquestes boles de drac. Què hi ha aquí sota? Deuen haver-hi amagat les boles, me les emportaré. Oh! Que toves són? És molt estrany. Escolta, on vols anar? Fa molta estona que caminem. Sí, ja n'hi ha prou per ara. T'ho explicaré tot. Ah, tu ets en Puar, oi que Ho sí? sento molt, t'he enganyat. Ah, tu m'has enganyat? Olong! Llamsa! Ah, vine aquí, Puar! Llamsa, escolta! He vist un pit, noi. Vull dir, 2 pits. Vinga, anima't! Espera! Què, Llamsa? Vinga, anem-nos-en! Un pit, 2 pits. Un pit, 2 pits. Ah? Però què dimonis hi feien aquí? Que raptes! El veig pitjor! Vinga, ostres, pica fort! Vas fallar! Agafa't fort! No et deixis anar! Déu meu! Ai! Oh, no! Ai! Eh? Què passa? Deixeu-me en pau! No et fa vergonya molestar així la gent? No te n'adones, Golafre, ni els porcs no mengen d'aquesta manera. Ja n'hi ha prou. M'ho dius a mi? Què passa? Tu, una altra vegada? Para, no ha fet res de mal. Ets tu qui molesta la gent. Jo molestar? No tens cap dret a ficar-te en els meus assumptes. Més valdria que anessis en compte. Que què? Ara veuràs, imbècil. T'ensenyaré de què sóc capaç. Molt interessant. Ara no és el moment. Calma't una mica i pensa en la final. T'hauria pogut matar, imbècil. Ja pots donar gràcies a aquest vell. Quin tipus més fastigós. És d'allò més cregut. Vinga, senyors, ara ja poden començar. Endavant!
Però què fa? Quina posició d'atac més ridícula. Apa, el deixo atacar primer. Sempre podrà dir que ha tingut aquest gran honor. Gràcies per aquesta delicada atenció. No hi ha de què. Què et passa? De cop i volta fas una mena de cara? Què hi ha? No trobes que aquest combat és molt divertit? No, aquest home em fa posar nerviós. El trobo, no ho sé, preocupant. Eh? I per què? No li trobo aspecte perillós. Ja que vostè m'ho ha proposat tan amablement, doncs miri, atacaré. Per favor, com si fos a casa seva. Voleu dir que arribarà a atacar? Sigues bon noi, Yamcha, no li facis gaire mal, sisplau. És horrible el que ha passat. En Shen ha donat un cop de peu inoportú en Yamcha en el moment en què perdia l'equilibri. El cop ha estat terrible. Ho fa més bé que no em pensava, però no s'ha d'aturar aquí. Vinga, continuï. Molt bé, entesos, entesos. Gràcies. Perdoni si li faig mal. Aquest titell em comença a empipar. M'ha fet fer el ridícul. Més valdria que el liquidés, que ja he perdut prou temps. Molt bo, però ara escolti, si no hi té cap inconvenient, atacaré jo. Em sembla que ara em toca, no troba, senyor Shen? No s'enfadarà si pego fort, oi? No, i ara? Bé, més val que l'enviï de seguida fora dels límits. Ai, que bé! Pobre Yamcha, sembla que tingui mala sort aquest xicot. Aquesta vegada un cop de cap inoportú de l'adversari en una part molt dolorosa l'ha fet caure a terra. Comptaré, així el pobre Yamcha tindrà temps de tornar-se a aixecar. Tindrem paciència. Pobre Yamcha, pobre noi. Li agraeixo molt els bons consells. Confesso que m'han estat ben útils. Ara preparis, perquè li faré fer l'ànec. Ei! Ja veig que això no és broma. En Yamcha deu estar molt fumut després de tants atacs seguits del seu adversari. Però està decidit a obtenir la victòria. Quina nova tècnica utilitzarà? No em sé imaginar què intenta fer. Però, què és això? Què, ja està preparat? Preparat! L'atac final! Ja!
Aquest cop? He estat a punt, em pensava que em liquidava. Ha estat genial, moltes felicitats. Guardis els compliments, que encara no ho ha vist tot. T'ha fumut! I tant! Ha guanyat! Té el que es mereixia! Ja està llest! Ah! Ha sortit dels límits, quina llàstima. En Yamcha ha perdut el combat. En Yamcha ha perdut! En Shen és el vencedor! Vinga, no et deixis guanyar! Ah, ets tu. Ho has fet molt bé! 3 caps per guanyar-lo i 2 circuits consecutius! Sí. Ara pots estar ben orgullós! La meva especialitat són les arts marcials i no el beisbol. Home, això ja ho sé, però havies de fer alguna cosa per guanyar-te la vida, no? Bravo, noi! Quina tirada més sensacional! Què? Prepara't, que ara et tocarà a tu. I intenta posar-hi el coll. Si te'n surts bé, tindràs una gratificació. Sí, no et preocupis. Pots comptar amb mi. Pots comptar que ja està fet. I m'embutxacaré 2 milions. 2 milions? Ostres, noi, no perd el temps aquest nano. Sí, com vulguis. Tros de bestiota, m'has apuntat expressament, confessa-ho! Ni pensar-ho. Havies de picar. Per què no ho has fet? Tros de mentider! Lluitem! Sisplau, calma! Si et fiques a la baralla segur que hi haurà ferits! Vinga, vinga, no et preocupis. Et prometo que vigilaré molt. Només em vull divertir una mica. No siguis ximple! No, no hi vagis! Veuràs que és bo. Sí, sí, entesos, som-hi. Krillin. Què, com va això? Ostres! Escolta, sento molestar-te. Per temps he de parlar amb tu. Ja els veus, ara? Vigila, tu!
Ostres, noi! Tinc la sensació que els seus soldats valents no tenen prou categoria. Tinc raó, oi? Espera que m'hi fiqui. Tranquil, Napa. Si voleu que m'encarregui dels altres, també els eliminaré fàcilment. Vigila què dius, perquè aquestes criatures són molt susceptibles. Ah, sí? S'ha atrapat! Em fa mala espina. Per què? No, això no! Molt bé. Això sí que està ben fet. Oh, ho has vist? No reculen per res. Per eliminar en Yamcha no s'hi ha pensat i s'ha eliminat ell mateix. Això és terrible! Yamcha! Jo no m'ho puc creure.